faci molt bé. Malucs! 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 Vigila, que el tiraràs a terra! Vaja, ho sento. Em sap greu. El gerro de la família s'aturava! Ostres, ho sento. Jo no estic tipa. Ja n'hi ha prou. No cal que continuïs. Estàs despatxada! Despatxada? Però, espera, no m'ho facis. Deixa'm anar! Sisplau. Pobreta! Deixa'm anar! Sisplau, t'ho suplico, Miyabi, ja m'hi esforçaré més. Però, sisplau, no em despatxis, per favor, t'ho demano. Val més que et busquis una altra feina. Però és que jo vull ser minyona, és el que m'agrada més. Ho vull ser costi el que costi. No estàs feta per aquesta feina. Miyabi, sisplau, dona'm una altra oportunitat. Et prometo que ho faré bé. Sisplau, m'hi esforçaré molt, de debò. Faré tot el que pugui, t'ho suplico. Dona'm una altra oportunitat. Ai, pobra. I per què insisteix tant? Taeko! Hola. A veure, que et faria res ajudar-me a estendre la roba? Què? Però si ja no... Va, dona'm un cop de mà. Escolta, veig que ets una noia que lluita pel que vol. Què? Veig que t'esforces molt per fer bé la feina. És veritat. El fet és que si em rendís amb facilitat em sabria molt de greu per la meva mare. Què? Jo em vaig criar sense pare. El meu pare es va morir quan era petita. A partir de llavors, la mare es va haver d'espavilar per mantenir-me. Ja he arribat! Hola! Mira què ha passat. Som el triple de la faldilla. Vaja, va, treu-te-la, que te la cosiré. La mare sempre ho donava tot per mi. Era capaç de fer qualsevol cosa. Mare, tinc molta gana. Ja falta poc. Ja veuràs com t'enllaparàs els dits. Em vaig criar al costat d'una mare meravellosa. Per això vaig escollir aquesta feina, perquè volia ser igual que ella. Ho entens ara? Per això insisties tant. Sé que m'haig d'esforçar molt més. Soc molt despistada i sempre fico la pota. M'haig d'esforçar molt més per arribar a ser com els altres. Però, no ho sé, potser és veritat que no serveixo per fer de minyona. I ara? No ho diguis, això. No és veritat que no serveixis. Què? Jo també era com tu. De fet, jo també era força sapastre. Tot el que feia em sortia malament i la Miyabi sempre m'havia d'estar renyant. De debò? Però volia aprendre a fer bé les feines de casa tant sí com no. I m'hi vaig haver d'esforçar molt i molt. Per això estic segura que te'n sortiràs. Mentre estiguis convençuda que ho vols fer, ho aconseguiràs. Ja ho veuràs. Potser tens raó. Moltes gràcies. A partir d'ara m'esforçaré més. Som-hi! Per començar, acabaré d'estendre la roba. Endavant. Hola, Kaoru. Hola. Què? Com el portes al treball? Vaig fent. Em sembla que ja l'hauré acabat abans de sopar. De primera? Mira, t'he portat te. Has de descansar una mica. Kaoru, Què? la Taeko és una persona increïble. Jo vaig créixer amb un pare i una mare i no em va faltar mai res. No he conegut les penes que ha hagut de passar la Taeko.
Em fa una mica de llàstima aquesta noia. Ha tingut una vida força trista. Tu també. T'exigeixes molt i treballes molt dur. Però jo ja no pateixo ara. Abans patia molt perquè l'únic que podia fer era pensar en tu. Però ara ets aquí amb mi i et puc veure la cara cada dia. Et puc tocar. Ara sóc una persona molt feliç. Per això... Sincerament, la podràs perdonar mai una persona tan consentida com jo? Quines coses? Contesta'm. Hola, que puc passar? Oh, vaja, què fas així? Què? Doncs res. Oh, Què passa? Que volia res? sí, no has vist pas la Oi per aquí? No l'he vista, però per què la busques, eh? Perquè havia pensat de fregar els lavabos, però no sé on guarden el líquid de netejar. Per què no li demanes a la Miyabi? És que ha entrat a l'habitació i encara no n'ha sortit. Oh, vaja, doncs així tenim un problema. Sí. Ai, perdona, continua amb el treball, continua. Ja buscaré per una altra banda. Uf. Ui. Quina escalforeta. Aniré a buscar la Taeko de seguida. Molt bé. Però només una mica més. Sí. Hora de sopar! Ja venim! Ha treballat de valent, la Taeko. És massa estricta, la Miyabi. M'agradaria tant que acabés passant la prova. Mira, escolta, per més dolent que sigui el sopar, n'hem de parlar bé. Direm que és molt bo. Entesos, deixa-m'ho a mi. Les noies com jo estem fetes de molt bona pasta. Perfecte. Si volem, podem ajudar que la Taeko tingui la feina. Sí! Hola, d'això... Què, ja és a taula el sopar? Doncs sí. Molt bé. Si no passes aquesta prova, ja saps el que et toca. Sí. Bon dia, quina passada! Avui menjarem cuina occidental. Fa molt bona pinta, tot. Recorda-te'n del que hem dit. Tranquil, ja sé què hem de fer. Vinga, comencem a menjar abans que es refredi. Oh, sí. Bon profit! Vaja! Ostres, és tot boníssim! Sí, de veritat, gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que és deliciós. Que no... Aviam, Taeko, Què mana? fes-me un favor. A partir d'ara, continua cuinant així. Què? Això vol dir que... Dis que has passat la prova! L'he passada? Sí, ho has aconseguit. Felicitats. L'enhorabona! Benvinguda a casa, xata! A mi no em surt gens bé la cuina occidental, o sigui que me n'hauràs d'ensenyar, si vols, esclar. Ja ho crec que vull. Moltes gràcies. No pateixis que no t'atabalaré gaire. Me n'alegro molt, de debò.
Gràcies. Aoi, que puc passar un moment? Sí, endavant. Perdona, I ara, que ha passat res? és que t'has deixat una cosa a la cuina. Primer he pensat que potser era de la Taeko, però l'he fullejat una mica i he reconegut la teva lletra. És veritat, però no volia... Tu continua fent el que fessis. Escolta, Què? Mana. moltes gràcies. Bona nit, que dormis bé. Bona nit. Entesos. A partir d'ara ja m'esforçaré més.